Viladecans ha estat una de les seus escollides per la Federació Catalana de Bàsquet per acollir la primera trobada del programa de detecció i perfeccionament de jugadors i jugadores mini d'aquesta temporada. És començar a recollir una mica els fruits dels petits i dels grans clubs i dels col·les i així, per, diguem, una mica detectar les jugadores de present, de futur, per fer uns entrenaments de perfeccionament, amb els quals no entrenem per competir, només entrenem, diguem, una mica per perfeccionar tot el que seria la tècnica, la tàctica individual de la jugadora, no? I una mica, doncs, bueno, detectar ja una mica els futurs talents. Les pistes d'Atrium i Pòdium han reunit 300 promeses per disputar diferents partits no competitius. Yo creo que estas jornadas sirven para mejorar nuestra técnica del básquet y mejorar nuestro juego de equipo. Serveix per fer noves amigues i per fer millor el meu bàsquet. Millorar i per jugar en equip. Aquest programa, que en aquesta ocasió també s'ha celebrat a la Selva del Camp i a Tarragona, té previstes dues trobades més aquesta temporada.